continuem amb el xerrem i avui tenim un convidat que ve con doble titulació, doble representació. És Gustau Pérez, bon dia. Bon dia, gràcies per convidar-nos. Gustau, d'alguna manera, bueno, d'alguna manera no, ve representat, és el president, per una banda, de l'Associació Cultural Tirant, Tirant lo Blanc, i per altra banda, és president també d'una fundació que és la Fundació Nexe. Ara ens explicaràs cadascuna d'elles. Es comencem, però on vols que es comencem? De quina entitat? Si voleu, us conto un poc el context molt principal, bé, pues, que és la diferenciació. No, de, però volem de començar per tu. Per tu. Per mi. Que tu, de professió, i quina formació tens? Pues mira, soc també doble llicenciat, igual que les dues entitats també. Vaig estudiar Sociologia i Ciències Polítiques i bueno, m'he especialitzat sobretot en temes de participació ciutadana i després de 10 anys pegant bacs en aquests temes, fa un parell d'anys, ja quasi vaig fer un trienni, vaig entrar en l'Ajuntament de València, en una àrea més en la que tu també has estat treballant. Jo he estat també treballant. El govern obert, la participació i la transparència, i allí és on treballo actualment. I com t'emboliques en el Tirant i en la Fundació? Com prens aquesta decisió d'embolicar-te, i a més no sols embolicar-te d'un o més, sinó que a més president, amb la qual tens una alta responsabilitat. Correcte. Doncs jo era soci de feia prou anys, perquè pues, tenia unes línies de treball que me pareixien prou interessants, tant com a think tank i com a pues, això, elaboració de propostes, d'idees per a un país millor, com la banda més activista, d'activitats, jornades... Sempre en algun moment pues, vas a un acte, però en un moment pues, dius, me faig soci. I això seria 2000... no ho sé... 17, per ahí, 17 pot ser. I en el 22 jo ja havia col·laborat també perquè com a tècnic de participació i bueno, com a persona que coneix metodologies participatives, de tant en tant pues, faig alguna càpsula, alguna píndola en alguna entitat. Molt bé. I en el 22 feren una trobada participativa en la qual me cridaren per a dinamitzar i fixa't que clar, el 22 era el moment també en el que eixíem de la pandèmia, me recordo que estàvem tots en mascaretes, hi havia hagut un paró prou important en moviments socials, en, clar, havia costat molt, i aquesta trobada era un poc com un punt d'inflexió en la qual se volia com començar una renovació, se volia reactivar l'entitat i bueno, d'aquesta trobada van eixir les línies de treball més estratègiques de cara a un futur. I també volien, pues, bueno, ese dia vaig eixir com a president de la entitat. Diu, me vas descuidar un moment i enseguida president. Mira, va haver una frase que és de, mira, pues jo acabo d'acabar les oposicions, perquè fixa't que estava treballant, opositant, clar. I quan vaig dir això, ja, m'han assenyalat i t'ha tocat. Així és. Molt bé. Era Gonçal abans, el president? Gonçal Grau, correcte. Molt bé, molt bé. Sí. Bueno, contamos, ara, explica'mos el context, és a dir, què és Acció, la Societat Cultural, i què és el Think Tank o el Nexe? Sí, som se diu Associació Cívica Valenciana Tirant lo Blanc, i esta naix en el, crec que el 91, fa ja més de 30 anys, de gent que, pues això, està acabant la universitat, està clavada en històries, però no té un espai, perquè en la universitat sí que hi ha com aquest moment més actiu i tal. I aleshores, gent que acaba la universitat i comença a fer activitats fora de la universitat i des de l'any 91 doncs, se crea aquest espai pues, valencianista, amb una capacitat de formació, divulgació d'idees, etc. I en el 2011, aquesta part més activista pues, veu la necessitat de que se creï un think tank, una fundació, en aquest cas la Fundació Nexe, que ajude a donar idees i a crear pues, contingut, teoria, diguem una més vinculació amb l'acadèmia de pues, com hem de fer un país millor. I esta és la part com això, més teòrica i més acadèmica. No estan tant l'associació cívica com també el think tank, sí que són centenars de persones, però que teniu normalment una procedència acadèmica també, no? O con estudis superiors o... S'ha tendit una miqueta això, sí que és cert, i de fet la Fundació Nexe, nosaltres tenim cinc laboratoris d'idees, o sigui, en els quals se treballen per temàtiques concretes. Què tipus de temes? Doncs tenim, l'últim que hem creat és el Green Lab, de tema climàtic, el laboratori de feminismes, identitat i cultura, molt lligat a, pues, això, al país, a l'identitat, a la cultura. El laboratori d'economia valenciana, on evidentment pues, hi ha persones lligades al món de l'economia, Hisenda, tributs, etc. Després el de democràcia i participació, i per últim me falta
No te preocupes. Perquè ara ho donarem comentar al web. I l'associació, sí que hem vist que feu formació, feu comunicació, feu dinamització, normalització lingüística... Què tipus de qüestió esteu més satisfets del paper que ha fet l'associació cívica? De l'associació cívica, la qüestió sobretot és, i ahir ho lligava un poc en el que comentàvem abans, que tenim com el laboratori d'idees, funciona, publiquem llibres sobre l'impost turístic, sobre despoblament, sobre música popular i feminisme, tenim molta creació de contingut, però la idea és que a través de l'associació puguem difondre tot el contingut acadèmic que fem en un missatge, en una comunicació més divulgativa, més fresca, molt més popular, bé, i que arribi a la gent. I també fent tipus d'activitats també, pues, més engrescadores, més un concert, un monòleg, una activitat cultural, una passejada per fent també una de les últimes línies que hem creat són les passejades pel país i tenir una acceptació, o sigui, quan llancem el formulari d'inscripció, als dos dies ja està tot. Ja està ple, no? La gent vol treballar idees, treballar pel país, però a més que siga divertit i que siga també col·lega. Correcte. Sí, teniu una sèrie que luego donarem, Instagram, Facebook, Twitter, canal de YouTube, dir que la veritat és que teniu un ampli ventall d'activitats, no? Com vegeu la situació actual? Perquè, clar, una associació que se dedica a promocionar el país, a la llengua, etc., el nou govern, per exemple, que vegem en la Generalitat i el tema dels entrebancs al valencià, estos mismos mateixos dies en les falles hem vist com la música, per exemple, s'ha posat castellanitzada, no? Quina línia teniu de treball en aquest sentit? Nosaltres des del Tirant sempre hem intentat tindre un paper molt constructiu, molt de intentar arribar a consensos i hem tingut una vessant molt conciliadora. De fet, també, quan naix el Tirant, penseu també que hi havia un moment de conflicte lingüístic, de batalla lingüística i tal, i nosaltres sempre hem intentat superar aquest conflicte i anar a construir. Jo crec que hem tingut uns anys de molt bona sensació, de molta satisfacció, l'autoestima crec que com a valencià ens ha crescut, però sincerament pues, el que estem veient últimament és crear conflicte d'una qüestió que hauria de ser una qüestió d'estima. Al final la llengua és part de la nostra identitat, tant si la parles com si no la parles, els valencians tenim dues llengües. I que d'una d'elles se crea conflicte i se menysprea de la manera que s'està fent, per exemple en les Corts Valencianes la presidenta pues, no accepta que existisca una acadèmia que promou la investigació del valencià i que promou la difusió, el coneixement de la nostra llengua. Una informació que fa poquet en el Temps, de Víctor Maceda, és que el president de la Generalitat crec que ha utilitzat un 2% de paraules en valencià en les Corts i un 98% de paraules en castellà. Doncs, igual que ha defès que en l'Estatut se diu Comunitat Valenciana, tot i que bueno, podríem debatre el tema, la llengua pròpia dels valencians és el valencià. Aleshores, que el nostre president no utilitzi la nostra llengua, la veritat és que és també prou decebedor. I bueno, després també el que hem vist en alguns ajuntaments de censura i de tancament de subscripcions a publicacions de xiquets que se fan en valencià és un poc un autoodi i bueno, esta mateixa vesprada de fet estarem en les Corts com a públic perquè s'ha fet una iniciativa legislativa popular per a triar, per a que els pares puguen fer l'elecció de llengua, que sona molt bé. No anem sí, aparentment és la llibertat, però és com si... No, el meu fill que no estudia matemàtiques, no? O sigui, clar, i sona molt bé la llibertat, però no és llibertat, perquè al final el que sabem, i no o sigui, ho sabem els que ho estudien, és que la llibertat te la dona saber. O sigui, la llibertat te la dona quan tu pots triar parlar una llengua o parlar l'altra, però si tu no saps dues llengües i només saps una, no pots triar parlar la segona. I això t'ho garantix que tu en l'escola puguis aprendre valencià independentment de que els teus pares t'hagin ensenyat en valencià o en castellà. Ha de ser l'escola l'espai d'aprenentatge de la nostra llengua. I bé, per a nosaltres això és un retrocés. O sigui, veiem que són iniciatives que van cap a... De fet, i continuo un altre tema. Una de les línies de treball que tenim també en la Fundació Nexe és l'Observatori del Valencià.
que vam crear en 2019, i el que fem és... Que per cert és molt potent, és sí, molt important. Sí, sí, la veritat que qui ho coneix ens felicita sempre perquè estem recollint dades de totes les enquestes que existeixen en quant a usos lingüístics i s'ha vist que el coneixement del valencià augmenta, però l'ús del valencià disminueix, l'ús social. I és un fenomen que és molt difícil lluitar-lo. Nosaltres tenim les dades, les posem damunt la taula i, clar, el que esperem és que les institucions, els poders públics, facin polítiques per a tal de fomentar l'ús de la llengua. I revertir una situació de minoria de l'ús de possibilitat. Correcte. No? I no veiem que vagin les coses per ahí. Qui coordina l'observatori? En l'observatori tenim a Susana Pardines, que és acadèmica de la... Bueno, és, treballa en l'Acadèmia Valenciana de Llengua. Vicenta Tassa també està, és com la coordinadora acadèmica de tota la fundació i ja sí que és acadèmica de l'Acadèmia Valenciana de Llengua. I tenim també a Francesc Jesús Hernández com a coordinador, que ell és sociòleg. I... Sí, nosaltres és soci de Asicom i col·laborem. Sí. No, ens interessa molt perquè l'any passat vam presentar un projecte que no es va ser, però era un projecte com Asicom sobre el tema del valencià, com utilitza la gent el valencià, que no se mesura, és a dir, la pròpia administració, per exemple, municipal, no mesura quan la gent crida al 010, no sa, que d'entrada te parlen en valencià o te parlaven en valencià, i per això no s'està replegant. Uh-huh. Ja hem fet la reflexió i estem demanant dades perquè és una forma molt fàcil de saber com està evolucionant la llengua, no? Però parlarem bé. Sí, sí, sí. Home, és molt preocupant el que dius perquè, per una banda, a les Corts va el tema de l'escola, i l'altre tema són les mitjans de comunicació. O sigui, tenim únicament a punt i sembla que, per les notícies últimes, volen canviar la llei i castellanitzar més el contingut. Vull dir, realment és molt preocupant i són passos enrere a una situació ja actualment problemàtica, no?, de la llengua. Exactament. Fixa't que al final tenim un mitjà de comunicació públic i en el qual podem escoltar la ràdio o la televisió en la nostra llengua, tot el resta és en castellà. I igual que si anem al cinema no hi ha opció en valencià, igual que si vas a comprar un periòdic no hi ha opció en valencià, i nosaltres al final o sigui, la nostra intenció és que cadascú pugui viure en la llengua que trie, però bueno, no hi ha igualtat lingüística ara mateix. Vale, la llengua és un tema complicat, però també és molt interessant el que plantegeu, perquè si no, en seguida diuen, no, esto solo parlen de la llengua, no, no, no. Parleu de cultura, parleu d'economia, parleu de projectes de país també. Vull dir, que en aquests moments, què teniu entre mans que siga potent? Pues una de les activitats que estem organitzant, tot i que és veritat que té prou envergadura i ens està costant una miqueta, però és una jornada que li hem posat de nom Un País Millor, i en la qual volem convidar a persones que són expertes en diferents matèries, també volem convidar a entitats amigues per a crear xarxa, que és una de les altres qüestions en les que treballem, i volem fer com una mena de jornada festiva, però també teòrica, per farcir-nos d'idees. O sigui, crec que també després d'aquest temps, del canvi electoral, etc., falten idees, també, vull dir. Cal avaluar, cal reflexionar, però quina és la proposta per a de futur, per a tindre un país millor, i també com volem arribar i com volem que aquestes propostes arriben a la gent. Efectivament. Perquè al final a vegades ens quedem en la idea, però la intenció és que arribi, bueno, pues que siga una... No, i que se desenvolupen inclús estratègies per a dur endavant aquestes idees. No? O sigui que... Això ho fem... Pues, hem parlat d'habitatge, hem parlat de medi ambient, hem parlat de memòria històrica, hem parlat de feminisme, d'igualtat... Això també és una de les línies que pot ser se'ns veu o se'ns ha vist com una entitat, com, perquè ho som, valencianistes, i el nostre àmbit de localització geogràfica és el País Valencià, però no ens quedem només en matèries lingüístiques o d'autogovern, que també, sinó, per exemple, és que ahir va ser una notícia també com... catastròfica. Han promès que anem a tindre el túnel passant a València en el 2050. Jo seré ja estaré quasi jubilat i tinc 34 alguns anys. Alguns pot ser que no ho veurem. Clar, vull dir, és que al final és veritat que com a valencians contínuament tenim un greuge comparatiu respecte a altres comunitats. En quant a finançament, en quant a inversions, en quant a infraestructures... I clar, doncs també creiem que s'ha de posar damunt de la taula, que mentre a Madrid estan arribant contínuament infraestructures i tenen AVE a totes les províncies en el seu llenguatge, nosaltres no tenim corredor mediterrani. Anar a Barcelona és una cosa, quasi una aventura, però anar a Alacant també. O sigui que... Correcte, tardem més en anar a Alacant que anar a Madrid.
Però fixa't que també estes falles en Rodalies ha sigut un desastre. Jo he sigut usuari de Rodalies diversos anys i és que és un conte de terror com funciona les Rodalies. Jo l'altre me deia una amiga i diu, és que m'estaven quedant per telèfon i no podia menjar els braços per traure el mòbil de l'apretada que anava. Pues per això mateix, el que demanem és més autogovern i, evidentment, millor autogovern també. Bueno, i què llançaries? Aprofita per fer publicitat per a gent jove, aquí tenim a Juncal. Com la convenceries per a que doni un pas? I què té que fer per a juntar-se en vosaltres, en la fundació o en l'associació? Jo crec que se vinga un sopar i... No, mira, fixa't que, tot i que vam néixer com una entitat juvenil a l'any 91, és cert que la gent se n'ha fet major i passa molt en el teixit associatiu, que costa fer el relleu. I això és una realitat palpable. I nosaltres el que estem intentant aquests últims anys és fer aquest relleu generacional i sobretot que el Tirant, que és l'entitat més engrescadora, faci un paper de crear xarxa amb les persones més joves. I això ho fem en activitats més lúdiques, per exemple, la nit del Tirant és també una de les activitats més... Tenim ja 29 edicions i fem un concert d'algun grup de música en valencià, algun monologuista, vingué Cabra Fotuda l'any passat i Colomet com a cantant. I bé, doncs és un àmbit prou festiu i al final, sobretot, el que acaba lligant a l'entitat són les relacions personals, que aixina com en altres entitats o els partits polítics sí que n'hi ha sempre com... tensions i baralles i tal. La veritat és que el nostre espai és un espai prou amable i en el qual també hi ha un espai de creixement formatiu i d'aprenentatge molt, molt xulo. Pues molt bé, pleguem així al final, perquè no tenim temps, dir que se trobeu, el local físic és l'edifici de la regidoria de joventut, el carrer Campoamor 91, que teniu un correu que és administracio@tirant.org, que també projectes @tirant.org, un telèfon, és correcte, el telèfon 647-789-362. No me'l sé de memòria, però segurament sí que serà correcte. I després, bueno, pues en Instagram, ACBTirant, en Facebook, Tirant lo Blanc, tot junt, sense H, en Twitter, ACBTirant, i en YouTube el canal és @tirant.tv. El posarem tot en el web i bueno, pues teniu també tota la informació en tirant.org, que és la web de referència on també podeu enllaçar a la Fundació Nexe i demés. No? Correcte, ara li passaré el llistat de fer-se sòcia a Juncal que s'apunte. Molt bé. Jo bueno, també, José Ignacio. Molt bé, molt bé. Gustau, pues encantat i xerrarem perquè segur que algun d'aquests projectes vindreu a contar-vos, però també com nosaltres com a associació, com a SICOM, ens interessa molt i segur que podem inclús hasta plegar a fer un conveni de col·laboració. Fenomenal. Per què no? Fenomenal i enhorabona i gràcies per convidar-nos, que la veritat és que aquest espai s'agraeix molt. Molt bé. Vinga.